Així d'animats esperen els més menuts la 39a edició de l'Aplec del Caragol. La festa gastronòmica per antonomàcia de les Terres de Lleida també comptarà amb els infants, ja que dins del programa oficial, tant la pròpia FECOLL com algunes de les colles han organitzat activitats per a aquest sector de públic. Un festival de pallassos, una ludoteca, actuacions de màgia, atraccions i la tradicional cursa infantil de caragols són algunes de les activitats pels petits de casa que es viuran durant aquesta edició de l'Aplec. A tot just un dia d'obrir les portes d'aquesta festa d'interès nacional, la Federació de Colles segueix vivint la seva 22a setmana cultural. Aquest dimecres ha estat el torn dels infants. Aquests han pogut gaudir als Camps Elisis d'animació i música infantil en directe de la mà de l'agrupació lleidatana Sac Espectacles, una proposta que tant pares com mares han agraït. Bueno, acabem de passar una tarda molt divertida amb Sac Espectacles i bueno, jo com a penyista, doncs, la veritat és que cada cop estem incorporant els nens. Bueno, en el meu cas, els meus fills han anat des de l'embaràs fins, vamos, de 0 anys. I la veritat és que s'agraeixen activitats així perquè des de ben petit ja s'inclouen a la festa, saps? I a més intenta, des de la mateixa penya, pues, s'agraeix que les penyes també incorporin activitats al programa de la FECOLL. T'ho has passat bé? Sí. Sí, dius, ens ha agradat molt saltar i ballar i cantar. Bueno, jo considero que està molt bé, no?, que de tant en tant també se facin activitats pensant en els nens i no tant en els adults, no? És una festa sempre pensant en els adults i ara que tenim crios, pues, està bé que facin coses per la canalla. I així, els més menuts han donat pas després als adults que han pogut escoltar la rumba de Bamba Reyes i Toni Pallejà o el Matxinet i los Rumberos de Ponent. Amb la 26a cantada d'Havaneres als Camps Elisis d'aquest vespre es clourà la present edició de la Setmana Cultural. Ternura, el ayer, en un vuelo hacia el amor, locurón.